Quan tu diguis, jo digo. Vale, jo diré acció, t'esperes un parell de segons, vale. I llavors comença. Vale. Espera que tinc la claca. M'està fent la claca, mira-lo. Si és... Molt bé. Acció. Nens, nenes, benvinguts a la festa major del Raval. Aquest any, ja sabeu que amb els problemes que n'hi ha, doncs les festes populars no es poden fer com sempre s'havien fet, però no per això nosaltres deixem de fer-ho, d'alguna manera o altra. La nostra associació de la Llar de l'Avi i el grup nostre del Mont-Raval doncs m'han demanat si podia explicar un conte, i jo, amb molt de gust. Jo ja fa 18 anys que vaig començar a escriure contes durant 5 anys fins que els meus nets ja es van fer grans. I he escollit un que em sembla que us agradarà. El seu títol és Cai, el follet aventurer. Continuo? Pues començo. Com ja sabeu, els contes pues, normalment passen en el país llunyà de la fantasia, on hi ha nans, hi ha gomos, hi ha follets, els animalets parlen. Doncs bé, doncs aquest conte se tracta d'una família de follets, concretament de Cai i la seva família. Enfoquem que és una tarda del mes d'agost amb moltíssima calor. I el nostre aventurer estava a la petita cuina amb la seva mare, que estava fent unes tortetes de mel i sucre, traient-les del forn. Mira, a mi estava bé l'oloreta i tot, que bones, ara me menjaria una. Doncs bé, doncs en Cai estava amb la llibreta oberta, en sumes i restes, que no li importaven tres pepinos, tenia el llàpids a la boca i s'estava menjant la goma del llàpids. I pensant, i les seves orelles de punta feien com antenes. I per la finestreta sentia la cançó de la seva germana Dènia, a l'engronxador on el seu germà Xena s'estava columpiant, el rir-ras de la serra del seu pare, tot menys les sumes i les restes. I de sobte li ve aquella oloreta de la mel i sucre i agafa la mà i va buscar una torteta. Ah, però la Leia, sa mare, és més ràpida i amb la cullera de fusta, cataclac, li dona un cop a la mà. Ah, fer sumes i restes, que és el que te toca. Que ets un gandul, no te dona vergonya que estem acabant a l'estiu i encara te queden deures, però si ja es comença el curs. I bueno, ja es comença el sermó de cada dia. Que si és un gandul, que si és un desordenat, que és un desobedient, bueno, de tot. Clar, com que la seva germana gran, la Dènia, és bonica, és estudiosa, és obedient, i molts etcèteres. Si és el seu germà petit, en Xena, aquest, bueno, és tan petit que ja no té etcèteres encara. I ell, què té? Unes orelles molt grosses, un cabell vermell rabiosament rebelde que sa mare no li pot pentinar, un cul de mal seient, com diu el seu pare, menys mal que la seva mare sí que diu que té uns ulls grossos i expressius d'un bonic color de mel i un somriure d'orella a orella. Menys mal que algú li diu alguna cosa bo, però si és que tenen raó. Però és que jo sóc aventurer, a mi m'agrada veure coses i sóc molt curiós. I dintre d'aquesta caseta ell no pot veure res. I mira, dit i fet, aprofitant que sa mare havia sortit de la cuina, agafa la motxilla, se la penja a l'esquena, obre les ales i surt per la finestra. Allà es va anar creuant amb tot classe d'insectes. Hola, què tal? Bon dia, què tal? Fins que es troba un moscardó d'aquells grossos, negres. I li diu, però on vas? Que no veus quina tormenta s'avecina, si uns nuarros negríssims? Però ell ni cas, amb lo content que ell està. Soc lliure, ningú me diu el que tinc que fer. No me diran si és de rentar-me les dents, o darrere les orelles, o ordenar l'habitació. I bueno, ell va content, amunt i avall, fins que es dona compte que les ales li pesen moltíssim. Ui, que cansat que està. Esclar, era la primera vegada que volava tanta estona. I llavors se va quedar amb una branca d'un arbre. I va pensar, ostres, perquè el seu panxa es començava ronron. Ui, quina gana que tinc. Agafa la motxilla, la obra, busca.
el lloguer que és ell i no s'han recordat d'agafar menjar. En lo fàcil que hagués sigut agafar una torteta de la mare. Doncs pues no, senyor. Es continua buscant i es troba dos llapisos, una llibreta, a l'avió petit de fusta que el seu pare l'havia fet, el mocador que la seva mare havia brodat amb el seu inicial, però res més, eh? No busquis res més perquè no hi ha res. Ai, no, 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 però jo sóc molt, molt aventurer, jo sóc molt llest, no, no. Es dona compte que l'arbre ja ha donat el seu fruit abans de l'estiu. Doncs tinc que aterrar. Tinc que anar a terra a veure si trobo o cireretes del bosc, o mores, o alguna arrel que estigui comestible. Dit i fet, aterrissa a terra i es comencen els trons, els llams, l'aigua, bueno, i el pobre ja no sap què fer. Vol volar, però la sala s'ha mullat i no pot pujar a l'arbre. Llavors busca, busca, i hi ha un forat en el tronc i allà que se fica. I li venen unes ganes de plorar. Però què he fet? Seré tonto, mira que és que... No tenia que haver sortit, bueno, tota la regla. Però no, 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 no pot ser, no pot ser. I ah, ja està. Se van recordar que a tots els follets des de ben petits els ensenyaven una xiulada que era de socor quan estaven en perill. I amb totes les seves forces vas començar a xiular i a xiular i a xiular. Però clar, per ell li semblava que passaven hores. I no, no, de tot i volta, pum, descampa, no hi ha pluja, no hi ha tormenta, surt, s'asseca les ales i torna a pujar a l'arbre. I llavors es comença, però que tonto, papa, mama, on està la meva germana? I com si estigués somiant despert, veu a la seva germana, com de tant en tant, quan feia alguna entremeliadura, pues, feia veure que no, perquè no li castiguessin tant. Ah, i sentia la loreta de colònia del seu germà petitet. A la seva mare, quan a la nit de puntetes entrava a l'habitació pensant que dormia i li passava la seva mà tan suau sobre el cabell tan rebel, li donava un petó al front i li deia que dormis bé, fillet. Demà, demà serà un altre dia. I el pare, un home bo, just, valent, feia només 2 anys que havien marxat de la colònia anterior perquè ja eren massa gent i va venir a la que estaven actualment i li van seguir 3 famílies. I li van posar a la colònia el nom del seu pare, Kelmer. I els va ensenyar a com podien treballar la fusta per fer les casetes, les taules, era boníssim. I bla, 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 i bla, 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 i bla, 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 bla. I llavors sento una veueta a sota que diu, ja està bé, de tant xerrar, que tinc mal de cap. I mira, i veu que era una papallona que acabava de sortir del capull, estava recent nascuda. Diu, però què te passa? I ell li explica, que sóc un sapastre, que no me surt bé res, que m'ha passat això, i pim. Però calla, calla, mira, jo t'ho explico. Jo abans era un cuc de terra, no gaire maco, la veritat, i jo tenia molts complexes, i m'amagava, no volia parlar amb ningú, perquè em pensava que tothom se reia de mi, fins que una persona em va parlar i em va dir que tenia que ser acceptar-me tal com eres. Diu, escolta tu, ja vaig començar a tenir amics, i mira, el premi, ara sóc una bonica papallona. T'adones compte? Sí, però jo, no et preocupis. Si fas cas a 3 coses que te vaig a dir jo, ja veuràs com te n'en sortiràs. Primer, obeeix els teus pares. Segon, estudia força. I tercer, estima a tots els animalets, per molt petits que siguin. Ja veuràs com a la llarga tu també tindràs el premi. I ara saps què te dic? Que tinc que provar les meves noves ales i veure les coses des de dalt, que les de terra ja me les sé de sobre. I xup, vas començar i se'n va volant. I ell se la va mirar com marxava i de sobte sent un soroll d'ales, molt peculiar, que el follet es coneix perfectament. No són ocells, és tot el seu campament que ve a buscar-lo, la família, els amics, i efectivament, allà estava tota la colònia, amb 6 tallets, amb fruita, amb carabasses d'aigua fresca, on estava, però és possible que hagin vingut per mi, amb la trastada que els hi fet, i clar, hi tenia por del seu pare. Sí, sí, el pare va arribar, se'l mira fixament, queda un instant que diu, ai, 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 la que me caurà, l'apreta amb una abraçada que quasi l'ofega, i li diu, no ho tornis a fer, que te serveixi de lliçó. I deixa la mare. La mare es comença a tocar-li les cames, els braços, com totes les mares fem. Estàs bé? No t'ha passat res? No. Ah, doncs si no t'ha passat res, que sigui l'última vegada, si no t'apel·lo al 0. I bueno, ja el va xutxar.
La seva germana agafada a la seva cama, plujant, subicant, subicant. Però la gran sorpresa va ser que el seu petit germà, que anava amb una cistelleta a l'esquena de la seva mare, va dir la seva primera paraula. No va ser mama, no va ser papa. Primer vas començar molt baixet, però després vas començar. Cai, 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 el nom del seu germà. Amb la risa de tots els components de la colònia. Llavors va haver música, va haver ball. I per acabar-lo de rematar, un bonic arc de Sant Martí va sortir en el cel. Es va embolicar tots com una gran cinta de colors i aquell dia no va oblidar mai, ni en Cai ni la seva família. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. ¡Mira, Aurelio!